Potser estaria bé començar per dir que el procés constituent no és un partit polític, sinó que és una organització de gent provinent de partits alternatius d'esquerres, de moviments socials, del moviment veïnal, del moviment sindical, i que veiem necessari una ruptura democràtica amb l'actual Constitució espanyola i doncs, bueno, participar d'aquest procés de creació d'algo nou, no? Que ho podríem definir com tot aquest procés de transició nacional cap a un nou país, no? En el nostre cas, evidentment, hauria de ser una república el més popular possible, i senzillament preparar-nos d'alguna manera perquè la societat puguem incidir directament en la Constitució, en la creació d'aquest nou país. Qué difícil es quitarte de mi mente si aún yo te sigo queriendo. Vam fer un petit grup promotor per organitzar l'acte de presentació de procés amb la Teresa Forcades i l'Esther Vives. I arrel d'aquell acte, que va ser multitudinari, hem constituït l'assemblea. També hem constituït dos comissions per acompanyar i per impulsar tot el procés, i de fet el dia 16 de novembre farem el primer acte al barri del Colobret, proposant un debat sobre identitats, independència i drets socials. El dia 30 tenim un altre acte que ja informarem adequadament, i anem fent bullir l'olla.